Des de dijous, la Universitat d'Alacant pot presumir de comptar amb l'última tecnologia per a la formació dels estudiants de Ciències de la Salut. 4 noves sales de simulació permeten als alumnes afrontar casos reals amb la màxima fidelitat del que es trobaran en la vida real als hospitals. Són unes sales que tenen el millor equipament tecnològic, els millors aparatos que avui en dia n'hi ha en el món per a simular situacions clíniques reals. Dos de les sales reprodueixen escenaris sanitaris. La primera està dedicada a l'atenció hospitalària, extrahospitalària d'adults i també a l'atenció materno-filial, dotada amb llits d'hospitalització, incubadores, ninots de simulació i material clínic, tot com si d'un hospital real es tractés. La segona de les sales, que s'ha inaugurat aquest dijous, està destinada als casos crítics i a les urgències. Totes dues sales compten amb pantalles digitals interactives, àudio i vídeo, el que permet optimitzar la formació dels estudiants. És a dir, es reprodueixen totes les unitats i a part de tot això, tota la informació que simula es grava, es pot retransmetre a totes les sales de la facultat, de manera que mentre que uns alumnes practiquen, els altres poden veure-ho, i també hi ha sales on els alumnes després poden veure's a si mateixa i discutir sobre el que han fet. Al mig de les dues sales principals trobem la sala de control, des d'on es duen a terme totes les intervencions tecnològiques, i una tercera sala serveix per a que els alumnes duguen a terme els anàlisis de les hipotètiques situacions reals que han practicat. Durant la inauguració d'aquestes noves instal·lacions, a la que han assistit l'actual rector Ignacio Jiménez Raneda i el rector electe de la Universitat d'Alacant, Manuel Palomar, i que situen a la universitat entre les millors de l'Estat, s'han simulat un cas d'atac de cor a una de les sales, tal com l'hauran d'afrontar els estudiants, amb un dels ninots d'última generació capaç de respondre com si d'una persona real es tractara. La situació ha seguit els passos tal com es desenvolupen en una situació real, amb la presentació de la situació i la forma de procedir, amb un massatge cardíac, intubació i l'administració dels fàrmacs necessaris. Tot sota la supervisió d'una instructora i amb la gravació en vídeo per al seu seguiment i posterior anàlisis. Robert, que és com han batallat el pacient, presentava dolor toràcic i ha entrat en parada. Després de molt d'esforç, els professionals han aconseguit que li torni el pols, estabilitzar-lo i salvar-li d'aquesta manera la vida.